Què? Què us passa a vosaltres? No penseu socialitzar o què? Sí, hem estat parlant amb l'Eva i amb els avis abans. Ah, molt bé, heu parlat amb tothom menys amb mi, molt bé, molt maco. Vols que parlem? Doncs parlem. De què vols parlar? Ah, no sé, parlem, va, de què podem parlar? Qui estàveu escoltant? No ho coneixeràs. En broma, digues. La faig molt plasta quan vols. És la Maia Xincols. Ah, està bé. Si no la coneixes. Sí, està bé. El que passa és que a mi m'agrada més l'Helena House. M'agrada més, és una mica més, no? Té més força, potser, no? Què? Vaya tasca! Tu coneixes a l'Helena House? Sí, què passa, fill? Sí, clar. El teu per escoltar música electrònica? De tant en tant, sí, a la intimitat, però... De veritat? Sí. Què? Ah, ja està, ho has vist a la pantalla del mòbil. És que És molt graciós el meu pare, eh? Què, tu passes bé o no? O aquestes trobades familiars són una mica rotllo? No. Està bé, he rigut molt. Sí, has rigut? Pues és estrany, perquè els Vilella són molt sussos, sobretot ells. La teva nòvia és supermaca. La meva no, l'Eva, no és... Tothom ens ho diu, però no som nòvies, no, som amics i prou. No, sou més que amics. No, som amics i prou, ja està. No, papa, no siguis carca, vull dir que és la teva millor amiga. Bueno, sí, vull dir que no... Ella i jo no... I si no, vol dir que som amics i ja està, saps? És això. Jo aquest discurs el trobo una mica simplista. Ai, perdona, fill. No sé. Bueno, el que sí que és veritat que es nota molt de feeling entre vosaltres. Sí, és que s'estimen o no. Sí, tens raó. No, la veritat és que és una dona molt especial per mi. Papa, Què? podries... Vols que marxi? Sí, que siguis molt bé. No, si no passa res, home, Nelly, ens ho diem tota la cara, sí o no, fill? Sí. Ho tens tot? Me'n vaig. Papa! Apa! Adéu! La teva família són molt macos. Però no són gaire de festa, no? Només són les 11. Home, pensa que hem començat la festa a les 10 del matí. Festa. Oh, hem anat d'excursió, a dinar, a ballar, què més vols? Pensava que s'allargaria fins més tard. Has de pensar que després de nosaltres, el més jove ja està per als 50. Una mica de consideració per la gent gran. D'acord. Tens una família molt fiestera. Vols escoltar alguna cosa més? Hem escoltat tota la sessió de l'Helena House. Sí? 3 hores hem escoltat? Sí, 2 més de l'altre. Doncs què podríem fer? No sé, aquí poca cosa. Com no vulguis jugar al parxís. Fot pare. I si anem a fer una birra por ahí? Pensa que el poble està com a 4 quilòmetres a pota. Pensava que està més a prop. Tens son? No, només estic una mica avorrit. Ei, però que estic molt bé, Estàs avorrit. Primer cap de setmana que passem junts ja estàs avorrit. Però que no era un retret. Que no passa res per avorrir-se. La vida amb mi sempre serà avorrida. Què dius? No et ratllis tu ara, És veritat. Em sembla que hauríem de deixar de preguntar-nos constantment si estem o no estem bé. No, si en parlem tant, potser per alguna cosa. Sí, perquè som uns pesats. O perquè no ens acabem de situar. T'has quedat amb el que ha dit el teu pare. Una parella que no té relacions només podem ser amics. No li facis ni cas. És impossible que nosaltres aguantem 50 anys junts. Tampoc és la idea, no? De moment estem molt bé i ja està. Estem bé.
Pensa que els meus avis han passat moments molt merdosos, Moments. Però el nostre problema no és puntual. El tindrem tota la vida. No, no ho sabem. La vida pot donar moltes voltes. Ja, però això no canviarà. Manel, no pot ser que tinguem pànic d'anar a l'habitació. No hi tinc pànic. Si vols ja anem. No, tu no tens ganes i jo tampoc, perquè sabem que ho passarem fatal. Jo patiré per tu patiràs per mi. No, jo no patiré. Sé que la nostra relació és diferent i ja està. A mi està bé. Manel, no pot ser. T'estimo molt. Però és impossible. Ens estem fent mal. Jo també t'estimo. Però veus que no pot ser, oi? Tu et mereixes algú que et pugui fer feliç. Hauria d'haver callat. Això em passa per boques. Va, és igual, les mongetes també m'agraden. Com és que estàs tan content? Jo? Però si estic normal. Li has dit a l'Ari si volia venir a dinar? No. No podia, tenia classes. Heu quedat després? No. Que vindrà a viure a casa teva? No crec. Per què? D'algun lloc ha de sortir aquesta alegria teva. I no crec que sigui per les mongetes. No. Estic content, sí, però no és per l'Ari. De fet, hem tallat. Ostres. Però ara estic amb una altra noia. Es diu Tània. Ja? Quan ho vau deixar? Doncs va ser el dia de la vostra festa. I t'agrada molt la Tània? Sí, m'agrada molt. Per això estàs content? Suposo. A veure, l'Ari és una noia complicada. Jo t'ho vaig dir abans que comencéssiu a sortir. No. L'Ari és molt guai. És molt bona tia i té una personalitat superxula. Però aleshores? Vam tallar per problemes de... diferents maneres de veure la parella. Que era molt absorbent. No. És asexual. Saps què vol dir? Sí, esclar. Sí? Sí. Doncs m'ho va dir al principi de la relació. I ho vam intentar, Fins i tot ella va fer l'esforç de... Tenir relacions. Sí. Però fer-ho amb una persona que s'ho està passant malament... No t'ho passaves bé. Gens. I li vas dir que era millor deixar-ho. Ho vam pactar entre els dos. És que si no fèiem res, jo m'ho passava malament. Si fèiem alguna cosa, s'ho passava malament ella. Ai, quin patiment per tots dos. I m'hauria encantat haver pogut trobar una solució, però... I amb la Tània què? Bé, va bé. I teniu relacions? Sí, amb ella sí. Però no m'agrada tant com l'Ari. L'Ari t'agradava molt, ja ho veig. M'ha faltat paciència. No, fill. No. El sexe és una part molt important d'una relació. Un pilar. Jo ho trobo preciós que ho intentéssiu. Però una relació sense sexe, i menys a la teva edat, no és possible. Sí, és una merda, però és així, sí. Tu ara centra't amb la Tània. A veure com va. I potser d'aquí un temps podeu ser bons amics amb l'Ari. Els amics també són una part molt important de les nostres vides. Sí, ja. Vols que guardi la mongeta pel vespre i et faci macarrons? Ari, espera, no podem parlar un moment? És que prefereixo que no ens veiem. Però per què? És una pena.
Sí, però és millor per superar-ho, almenys per mi. I no podem ser amics? És molt complicat, això, ara. Però podríem provar-ho, no? No ho veig. Però per què no? Si teníem una relació molt guai. Vam tallar per incompatibilitat, sí, però no perquè no estiguem bé junts. A mi em fa mal veure't. I a mi em fa mal no veure't. És que estic a casa escoltant un tema i penso en si tu t'agradaria. Un col·lega em va passar uns temes horrorosos i vaig pensar que si els escoltéssim junts riuríem molt. No sé, Manel. És que només sé que quan t'he vist algun dia després em quedo fet a caldo. Sí, però perquè ens hem vist molt poc. Si ens veiem més, això no passarà. Teníem una relació molt guai, no sé per què l'hem de perdre. No és perdre-la, és fer una pausa. Fins ara hem provat de fer una pausa i no ha funcionat. Per què no provem de quedar, de veure'ns i intentar ser amics? Provem-ho. Anem a fer una birra? No puc, tinc classe. I quan et va bé? T'envio un missatge demà. No, demà no. Demà ja no serà el teu aniversari. Quedem quan acabis la classe? Ai, és que no sé si l'estic liant. Però em ve de gust fer una birra amb tu, el dia del meu aniversari. Guai. Ens veiem després. Sí, fins després. Adéu. Adéu. I t'han regalat alguna cosa? Els meus pares, un llibre que volia i un jersei que volia però que no m'agrada. Ah, típic, als pares no se'ls pot demanar roba. Jersei negre. No era tan difícil. No és negre, no? És negre, però té com uns brillants aquí, no sé, tu m'hi veus? No, sincerament que no? Que va. Jo també t'he portat una cosa. A veure si l'he encertat. Què dius? No calia. Va, no facis veure que no t'ho esperaves. Et juro que no m'esperava res. Va, obre-ho. Què fas? Em venia molt de gust. Però això val molta pasta. Sí, però jo ara en tinc. I mira, si no en tingués t'hauria regalat un pin. Estic flipant molt. Sabia que t'agradaria. És que no m'agrada, m'encanta. Mira, només per la cara que fas ja ha valgut la pena gastar-se la pasta. Però com t'ho torno jo, això, ara? A veure com ho tornes. Anem a sopar? Et convido jo? Ah, mira, això estaria bé. La setmana que ve? No, anem-hi ara. No pots? No, és que li he dit a la meva mare que aniria a sopar a casa seva. Ai, no ho pots anul·lar? No, perquè és un lloc d'aquests que costa molt trobar taula. Aneu fora. Sí, a un restaurant. Però si t'ha casat ta mare. Ah, sí? No, perquè em dec haver confós, perquè hem quedat per anar a casa seva i després anirem al restaurant. Em sembla que sí que podrem ser amics, sí, però... Eo. Què penses? T'has quedat penjat? Ah, sí? No sé, en res. T'he dit mai que em sembles un tio molt interessant quan et quedes així, penjat. Ah, no, ja, perdó. Quina bona la fas, no? Oh, gràcies. Quina sabó fa servir com a cocalet. És que ara no me'n recordo. Va, fes memòria. És que si no m'ajudes no me'n recordaré mai. Això t'ajuda? M'ajuda, però... Saps què passa? Que no vull dir-te una marca de sabó i després que sigui una altra. Saps què podem fer? Què? Podem anar a dutxar-nos junts i això ho comproves. Em sembla perfecte, però anem ja perquè estic... Hola. Ei, què tal? Bé, Tania, et presento a l'Ari. Tu ets l'Ari? El Manel m'ha parlat moltíssim de tu i superbé, que consti. De veritat? Em diu que a part de ser de puta mare, punxant ets una crac. No li facis cas, que exagera.
Ho diu molt convençut. Encara no he omplert cap estadi. Tot arribarà. Et penses que la Meli Lenz va començar punxant a lo grande? La coneixes? Em mola molt el curro que fa. És la millor. Sí. Després de tot, clar. Ei, per què no anem a fer una birra? I seguim parlant de DJs o del que sigui. Jo és que no puc, tinc coses a fer. Xau. Ens dutxem o no ens dutxem? Marxem, marxem. Hòstia, primer m'he collonit, perquè em pensava que t'ho prendries fatal. Però després, quan he vist que estaves de tan bon rotllo, he pensat... L'Ari mola molt. Ja. I què més has pensat? Que eres una persona molt important a la meva vida. Ja. I la Tània? També, però diferent. Tu m'aportes unes coses i la Tània me n'aporta unes altres. És que no sé per què hem d'esperar que una sola persona ens ho doni tot. És com absurd, no? Suposo que després heu anat a casa teva. Sí, era això o entrar en una combustió espontània. Hòstia, és que m'encanta poder parlar amb tu d'això sense cap problema. Saps que ara mateix et podria fotre la birra a la cara sense cap problema? Però de què rius, imbècil? No veus que m'estàs fent molt de mal? Però ho dius de veritat. Tu penses que t'he trucat perquè m'expliquis el teu polvo? Estàs enfadada? Hòstia, tio, a terra d'una vegada em pensava que em demanaries perdó i va, i em deixes anar tota aquesta merda? No ho entenc, però si quan ens hem trobat ha reaccionat molt bé. Fingia, Manel. Fingia, no volia que se'm notés que estava feta una merda. Hòstia, estic flipant. Necessitava pair una mica, però és que com més ho penso, més ràbia em fa. Ràbia? Sí, em fa ràbia, perquè no m'havies dit que estàs amb la Tània. Estàs gelosa? Que m'ha fet molt de mal veure-ho junts. Però no té sentit. Bueno, i cal que em tingui, m'ha fet mal i punt. Hòstia, no pots ser una mica més coherent? Tu passes el sexe, jo no, és normal que vagi fent. A més, en quin moment hem dit que tornem a ser parella? Val, si tu i jo no som res, per què no m'ho havies explicat? Mira, perquè no sabia que t'havia d'informar tots els meus moviments, ho sento. Afronta les coses, que has estat jugant amb mi. Jugant amb tu? No és veritat. Val, el regal que em vas fer era un regal d'amics? El petó que ens van fer era un petó d'amics? És que no sé què m'estàs demanant. Sinceritat, no sé, almenys després de tot el que hem viscut, em sembla que em mereixia una mica de sinceritat. Te'n vas. Mira, si haguessis anat de cara, haguéssim pogut ser amics. Però m'has mentit. És la merda.